curiós, alguna volta hem parlat de la memòria, no? De la memòria històrica, pel que estaves dient ara, sentir, per exemple, per posar un exemple, no? Maria Consuelo Reina en una tertúlia d'una ràdio parlant d'esta qüestió com si ella mai haguera tingut res a veure en tot l'inici de la polèmica, no? I parlant inclús en termes absolutament diferents i en un to absolutament diferent del que es parlava en aquell moment, i això com si ella haguera passat per allà en aquest moment i haguera opinat com opinava tot el món i ja està, no? I sense ruboritzar-se. Per això deia lo dels columnistes i els mitjans de comunicació afins, no? Perquè ara hi ha una certa prudència. Els mitjans de comunicació valencians de dreta hi ha una certa prudència en el tractament del tema de l'enderrocament, de la rehabilitació, no? Per això mateixos mitjans se'ls podria fer un recordatori, no? De com actuar en aquell moment. Foren molt durs en aquesta qüestió i foren molt durs perquè no entren en una qüestió, en un debat arquitectònic que era possible, és dir, bueno, allò se va presentar, va estar en exposició pública, podria haver-se discutit ahir, no aquesta rehabilitació, una altra, per què, presentar projectes alternatius, no, allò va ser una campanya molt directa que tenia com a única finalitat la qüestió electoral, no? I el desgast del govern. En aquest tema hi ha moltes qüestions, no? I després quan estàs en el poder te n'oblides, no? Però que dèiem de les subhastes de la campanya electoral, no? Això se fan moltíssimes en moltes coses i després és molt divertit en cursiva, no? Veure com, perquè és trist en realitat veure com canvien. La setmana passada hi hagué una sentència més sobre la qüestió de la llicenciatura de Filologia Catalana i si val o no val per a les oposicions de mestre com a acreditació per a saber que controles el valencià, que estàs capacitat i amb la qual cosa no t'has d'examinar a banda i això ja et puntua, no? Enduguem, avui venia un article en el diari El País on feia tota la història d'aquestes sentències i es parlava també del cost econòmic que té això en plets, en recursos, etc. I la Generalitat Valenciana no continua convocant les oposicions amb les mateixes característiques, sabent que hi haurà un recurs, que aquest recurs el guanyarà la part recurrent i després no sé quan sents, t'ho dic perquè quan sents a Vicent Rambla, per exemple, parlar del compliment de la legalitat de la qüestió de TV3, et preguntes, ostres, i si foren una miqueta coherents no haurien de fer el mateix i complir també la legalitat en aquestes coses. Tu creus que algun dia compliran la legalitat en aquesta qüestió o això és una qüestió de gabinet, és un problema inassumible? No, jo crec que això ho fan també per una qüestió... Ells han incorporat tota la part que abans d'alguna manera controlava Unió Valenciana, no? I ara ja ho tenen també dins i hi ha dos o tres qüestions que són al final poc importants, no? Perquè això perden, les oposicions se convoquen i no tenen importància, però ells queden davant d'aquest electorat com a que continuen sent els defensors d'aquelles essències que abans monopolitzava un partit fora d'ells. Ells controlen tot l'espectre polític des del centre fins a la dreta i per tant són qüestions puntuals. Això ho fan per acontentar aquest sector, una altra cosa ho fan per acontentar un altre sector, no? Però per això que dius del compliment de la legalitat, la veritat és que això no és només del Partit Popular Valencià. Ells quan parlen del patriotisme constitucional, no sé si saben molt bé exactament l'expressió d'on ve i què significa i tal, però bueno, el patriotisme constitucional només el trauen a passejar, el trauen en processó quan estem parlant dels estatuts d'autonomia, de la qüestió del Pla Ibarretxe. Ells només entenen el patriotisme constitucional pel títol 8è de la Constitució. I això és el patriotisme constitucional. Però tota la resta de la Constitució, on els obliga, per exemple, a acatar les lleis, en porten 14 sense haver-les acatat,
quan parlen de l'actuació de l'administració, que ha de ser una actuació objectiva, imparcial, intentant que totes les parts aconseguisquen, no estiguen discriminades, per exemple, quan atorguen les llicències per a les televisions o per a les ràdios, en aquests casos, en altres temps, sempre el partit en el govern ha intentat afavorir els seus, però no ha exclòs absolutament a candidats a tindre llicències d'altres sectors. Ara, absolutament totes les llicències se concedeixen als amics. Clar, el patriotisme constitucional, l'administració ha d'actuar d'una forma objectiva, no ha de discriminar, tot això en què queda la llibertat ideològica que garanteix la Constitució, la imparcialitat dels mitjans de comunicació públics, tot això que també està en la Constitució, d'això no són patriotes, són insumisos, són anarquistes en aquest sentit. Entonces, fa gràcia escoltar-los posar-se tan seriosos, que se posen tan seriosos. El compliment de la legalitat, home, però només d'una part de la legalitat, la legalitat és amplíssima.